no es veu, eh? Ah, fas un vídeo. Estic gravant ara, això. Home, així amb ralentí sembla una bèstia pacífica, no? Amb ralentí és com molt suau, no? És un motor de primera... Uah! I en cavalls de fondo, eh? Sí. Bueno, ja n'hi ha que els porten, els Ford GT40, Home, té un roncar profund, una cosa que dintre, dius, allà dintre aquesta bèstia hi ha cavalls. Sí, me remata. Home, és agradable aquest sonido, Guapo, guapo, guapo. Molt bé, m'ha agradat molt, Sona de collons. A més, sona superrodó, super... Saps el bo? No té que sona, és música. A més, no es mou res. Però una mica fa cap mica. Jo una mica de menys pietat li dono més gas que jo. Va moure més. No està calent. Està calent, va. Perquè és silenciós tot plegat. Això només és el catalitzador. No hi ha silenciós, Pues amortigua molt, Molt, m'he quedat molt pagat, perquè pensava que faria molt soroll. Sí, la sensació és que en faria molt Clar, més. dic, sense silenciós això. Passa que 4.000 voltes ja... El ITV no sé quin règim de voltes mereixen el soroll, però crec que el passaré. Tu en recordes d'algú que et vaig dir, de Vic? No, és que Truco al meu nebot, que estarà encantat, entens? I prepari la visita i ja està. Què estàs esperant, que s'escalfi? Ja no sap què espera. No m'ho dic perquè en tot cas paro el vídeo.